Mini-entrevista, rapidíssima, amb la Míriam Iscla, l'Albert Pla, l'Anna Saún i el David Bagés, després de veure aquest Lapònia. Els que teniu fills, els heu portat alguna vegada a Lapònia? A veure l'Aurora Boreal i el Pare Noel, o els voleu portar? Están los precios... Els meus ja són grans, tu. No, els meus jo no m'ho vaig plantejar, perquè jo el Pare Noel no l'he fet mai a casa. No, jo tampoc, de fet. No, per l'Aurora Boreal, no sé què mal. Sí, Per nosaltres, no? Que siguin petits, eh? Clar. Exacte. Tu, Albert? Jo el meu és tan petit que encara totes aquestes preguntes estan per venir. Ah, molt bé. I mantindràs en la il·lusió? Sempre. Totes les il·lusions són benvingudes a casa meva. Totes. Per tant, vosaltres què creieu? Diem la veritat o diem la mentida? Primer els nens. Una cosa és la veritat, l'altra la mentida, una cosa és la il·lusió, l'altra la màgia. Exacte. Són moltes coses que es barregen. Fins a un punt es pot mantenir una il·lusió i arriba un moment que potser... Jo crec que això és molt personal, no? Vull Sí. dir que cadascú també les educacions Els avui en dia, moments. per sort, no són allò... Obligatòries. a tothom allò. Sí. Cadascú doncs fa el que és, s'ha de respectar totes les coses, jo penso. I sobretot segons les edats, no? Clar. Bàsicament. Sí que et vols que tinguin la veritat, però a la vegada saps que de petits, bueno, ens hi fotràs alguna... Com Però nosaltres. Jo Però penso s'ha de que sí. respectar, trobo, No? vull dir, Sí. tant els petits com els grans. Vull dir, els petits també se'ls ha de dir, bueno, tu no allò, però no vagis a fotre la murga als altres. Que sempre hi ha algú que t'ho acaba dient. Sí, sí. I aquesta obra seria una mica una excusa, un MacGuffin, que deia el Hitchcock, doncs per parlar de les veritats i les mentides també amb els adults. Amb moltes coses. Amb moltes no fem moltíssimes spoilers. coses, que no fem spoilers, Exacte. perquè aquesta reunió, que teòricament és idíl·lica entre familiars, doncs, bueno, acaba sent una mica com, bueno, una mica estil Déu salvatge, no? Hi ha molts temes i això és bonic, perquè penso que mentre circula la funció la gent va rient, però després hi ha moltes temàtiques per parlar. És un moment intel·ligent, no? En el sentit de la paraula, doncs que això, que tracta diversos temes, un és aquest, o la veritat de mentida, l'altre podria ser també l'enfrontament aquest entre cultures, no? Una mica diferents, no? I també això fa que et vegis a tu mateix, no? I vegis l'altre, no? Entenguis les altres entre... Jo crec que aquesta obra el que té, que està molt bé, penso així parlant amb la gent, és que la gent empatitza amb els quatre personatges. Hi ha algun moment que empatitzes amb els quatre. Algunes coses que, evidentment, doncs, també de Ho vas tots, canviant, no? de cada un d'ells no comparteixes, però hi ha algun moment que sí. I no és per res, però en totes les reunions familiars o d'amics sempre hi ha algú, no va per ningú, que és el senyor perfecte, o el senyor pedant, o és aquell que ho sap tot, no? Sí, ho sap tot, no? Oi que sí? Bueno, es creu que ho sap tot. Exacte, Es creu que ho sap tot. exacte. Hi ha gent que parla des de la veritat absoluta. En càtedra, no? I gent, en el fons, que creuen que, com molts, passa que hi ha gent que té més dubtes, no? I tant. I l'Olavi, doncs, creu que té més veritats, llavors s'acaba veient que igual no és tan així. M'agrada molt, crec que és una frase que diu la Míriam, que aquesta obra es podia titular Orgia de sinceritat a Lapònia, o orgia, alguna cosa així, Sí. no? Orgia de franquesa a Lapònia. M'agrada molt. La gent s'ho ha passat molt bé. Acabo, l'última pregunta. Per què creieu que hi ha gent que ja la va veure al seu dia, al Capitol, amb altres actors, etc, i la tornen a veure? Com, per exemple, jo mateix. Bueno, perquè la Cristina Bueno, perquè Clemente està molt i bé, l'Angelet sí. doncs ho han fet molt bé. Perquè és una obra plena de girs, de coses divertidíssimes, i perquè cada vegada que es monti aquesta funció, si la munta gent diferent serà una mica diferent, no? Sí, una obra Aquesta és la gràcia, que ja també. està vista també, que a més de 20 països l'han fet, l'estan fent. Vull dir que és una obra que interessa a la gent. Precisament perquè la van veure i recorden que s'ho van passar bé, Ah. i diuen, ostres, no? Potser venen amb altra gent altra perquè la gent, coneguin. clar. Vull dir que això sempre està Molt bé. molt bé. Us he dit 5 minuts. 4:05. Moltes gràcies a tots i molta merda. A tu, doncs, a tu. Vinga.